Sempre hem sabut que les aigües termals, com les de Caldes de Montbuí, són molt beneficioses en el tractament d'algunes malalties. De fet, el refreig dels calciners a l'entorn del Passeig de la Riera havia servit històricament per rentar la roba de pacients amb malalties infeccioses. En el context pandèmic, doncs, tenia sentit posar l'aigua termal al servei de la gent que la pogués necessitar. La hipòtesi era que aquesta aigua podia servir per ajudar les persones amb Covid persistent. Ja ens agradaria que les aigües de Caldes de Montbui fessin miracles, no serà tant, segur, però sí que sabem que són bones, són neurosedants per la recuperació de certes patologies, són bones per millorar la qualitat de vida de moltes persones i, per tant, només el procés ja ha estat positiu. Llavors, l'Ajuntament va arribar a un acord amb la Fundació de l'Hospital del Mar. L'aigua la va posar el balneari Termes Victòria i llavors va fer falta trobar persones que volguessin participar a l'estudi. Aquí van aparèixer els persistents, persones a les quals la Covid ha seguit afectant a llarg termini. El fotògraf Quim Pasqual va immortalitzar-los per crear aquesta exposició. Aquestes persones el que han tingut és l'opció de donar a conèixer la malaltia a través dels retrats i sobretot en aquesta exposició d'uns àudios que han deixat per explicar què suposa tenir aquesta malaltia. Els símptomes de la Covid persistent poden ser molt diversos i varien d'una persona a una altra. Segons la unitat de Covid persistent de l'Hospital Germans Trias i Pujol, el més freqüent és la fatiga, però els afectats també poden experimentar dificultat per dormir, tos persistent, problemes respiratoris, dolor al pit, mal de cap, dolor muscular i articular i pèrdua del gust o l'olfacte. Tinc Covid persistent des de fa més d'un any i mig, que estic doncs, lluitant amb una sèrie de símptomes, una llista molt llarga, sí. El tractament consistia, diríem, en quatre punts principals. Eren inhalacions de vapor d'aigües termals, dutxa circular i després la piscina. La piscina fèiem exercicis dins de l'aigua, amb aigües termals sempre, i al final fèiem una classe, una sessió de fisioteràpia. A finals d'any, coincidint amb la cloenda de l'exposició, s'espera que es pugui anunciar el resultat de l'estudi.